Quan van començar les feines d'enderroc dels antics jutjats d'instrucció fa gairebé un any, alguns ja s'imaginaven que al subsol hi podrien acabar trobant alguna cosa. Perquè en els solars més propers, de cantonada entre Passeig Picasso i Pujades, hi havien aparegut alguns enterraments tipològicament i cronològicament idèntics als que tenim aquí. El que potser no imaginaven era la magnitud de la troballa. De moment, només en els 600 metres excavats s'han trobat 16 enterraments d'entre els segles 7 i 9 després de Crist. El solar, però, té 5.000 metres quadrats més encara per documentar. Si en l'extensió del solar que estem treballant ara mateix, que tot just acabem d'obrir, se'ns va extenent aquesta necròpolis, doncs podrem parlar de la necròpolis al medieval més extensament documentada de la ciutat. Això condiciona totalment el calendari tant de l'enderroc com el de la construcció del futur edifici de l'Audiència de Barcelona que s'ha d'aixecar en aquests terrenys. El temps i les solucions els marcaran els arqueòlegs. La intervenció, la modalitat d'edificació també ens ho hauran ells i elles, en tot cas els serveis, ens hauran d'explicar de quina manera ho hem de fer. Bueno, i si és d'un interès molt important, doncs ja saben vostès que hi ha moltes maneres també d'edificar i de gaudir d'espais arqueològics. De moment les tombes s'obriran i amb l'ajut d'un arqueòleg es traslladaran les restes al Museu d'Història de la ciutat. També es traslladaran al fons del museu les restes de l'altra troballa, uns mosaics del terra de l'antic Palau de les Belles Arts, construït a motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona i que va ser enderrocat pel règim franquista.